Ara. Molt bé. Doncs, hola, Helena Bassols. Ets infermera d'empresa, que treballes dintre d'un servei de prevenció i, bueno, sobretot, en primer lloc, doncs, agrair-te la teva presència, la teva ajuda i que ens contes una mica l'experiència professional dintre del sector, dintre de totes aquestes empreses en les que treballes. Perfecte, bona tarda a tots. I gràcies a vosaltres per la invitació. Col·laborar amb el que es pugui sempre m'ha agradat, o sigui que cap problema, endavant. Perfecte. Doncs jo crec que una de les primeres preguntes que t'hauria de fer seria en què consisteix la teva feina, no?, del dia a dia. Què fas? Mira, normalment jo me dedico, com has dit bé, treballo en un servei de prevenció i la meva feina principal és fer revisions mèdiques. Vale? Tant pot ser que les fem en el nostre centre, a l'oficina, com si diguéssim, d'Olot, jo treballo a Olot, o a vegades el que fem és desplaçar-nos al doctor que treballa amb mi i jo, agafem la camilla, el control visió, l'àudio, l'electro, tot això, i ens desplacem a les empreses grans que ens poden deixar un parell de despatxos i llavors anem a revisar el personal d'aquestes empreses en les seves instal·lacions. Vale? Normalment no vaig amb una unitat mòbil, que tots coneixeu aquestes furgonetes grosses que es desplacen, sinó jo normalment això no ho faig. O fem les revisions mèdiques al centre o ens desplacem a les empreses que ens poden cedir instal·lacions. A part aquesta és la major part del dia, em dedico a això. Llavors hi ha tota la feina burocràtica de trucar, programar, citar la gent, entrar a les revisions a l'ordinador, vale? Llavors hi ha tota aquesta feina burocràtica al darrere. Perfecte. I entenc que aquesta crisi t'ha afectat també, com a la resta de treballadors. Explica'm una mica com ha afectat aquesta crisi sanitària al teu dia a dia laboral. Home, sí, m'ha afectat perquè hem hagut de deixar de fer revisions mèdiques. Vale? Llavors, hem deixat de fer revisions mèdiques i vaig passar a assessorar una empresa sobre tot el tema de coronavirus. Vale? De fet, a mesura que he anat assessorant, també he anat aprenent sobre el tema, vale? I m'he hagut de mantenir actualitzada. Bueno, l'experiència ha estat molt bé perquè és una feina completament diferent de la que estic acostumada a fer. Vale? I m'ha agradat molt. Assessorar què vol dir? Doncs, per exemple, et deien, hi ha un treballador que té febre, pot venir a treballar? No, que no vingui a treballar, perquè si té febre igual és que està contagiat. Ha trucat un treballador que el que té febre és el seu marit. Què ha de fer? Dic, ostres, no, perquè si el seu marit té febre i tos i mal de cap i tots els símptomes de coronavirus, doncs aquest treballador no pot venir a treballar, perquè clar, si la seva parella té coronavirus, potser ell pot també ser portador i contagiar-la a la resta de companys de feina. I bueno, hem hagut de fer aquest tipus d'assessorament i llavors també assessorar sobre el tema de treballadors vulnerables, treballadors sensibles, qui podia anar a treballar en funció del seu estat de salut previ, qui no podia anar a treballar, qui sabia... Bueno, ha estat bé, Ja m'ha agradat. Quins són els principals riscos laborals als que estan exposats els treballadors del teu sector? Et refereixes al servei mèdic? Sí. Els metges i les infermeres. Sí, entenc que passes per moltes empreses de molts sectors diferents i una mica a què esteu exposats quan feu les revisions. Mira, jo crec que el nostre risc principal és el biològic, almenys el meu, perquè jo penso que punxo que tothom. Faig analítiques de sang, ¿vale? Clar, llavors hi ha dies que en faig 15, 20, 25, depèn del número de revisions mèdiques, amb el risc conseqüent de punxar-me jo de manera accidental. Vale? Llavors, crec que el risc biològic és el més, per punxada accidental és el més important. A part d'això, doncs, tenim el de postures forçades, vale? Perquè a vegades estem en instal·lacions fent revisions mèdiques que la cadira és incòmoda, que la taula és baixa, que és alta i això et fa treballar incòmode, no? Postures forçades, treballem molt amb l'ordinador, també hi hauria el risc aquest de pantalles de visualització de dades, vale? No és que sigui una feina amb molts de riscos, la veritat. Quan conduïm podríem incloure el risc de conducció, vale? Però vaja,
a vegades ens estressem també, si tenim molta feina, però vaja, Bueno, com ara, principalment. entenc, no? Sí, com tothom suposo, no? Sí, Però, vaja, jo crec que el de biològics seria un dels més importants. perfecte, molt bé. I ja no robo més temps. Com a infermera de professió, quina valoració fas una mica de la situació dels teus companys i dels teus companys de professió que ara mateix estan en els UCIs, en hospitals, combatent una mica en primera línia aquest virus? Quina seria la teva? Realment els admiro, vale? Perquè la feina d'infermera tothom diu que és una feina vocacional i que això ho fas per vocació. És veritat, però a part d'infermera ets mare, ets parella, llavors crec que el fet d'anar a treballar i contagiar-te tu potser no és la por que et fa, ho estàs donant tot, és per lo que has estudiat i és el que et fa seguir, no? I et fa aguantar tota aquesta situació, però anar a treballar sense tenir riscos de contagi el dia a dia normal és una cosa, i anar a treballar sense proteccions, pensant que et pots contagiar, pensant que quan arribes a casa tens uns fills, tens un marit, tens família, que els pots contagiar amb ells. Jo crec que ajuntar tot això realment, aguantar tot aquest pes, els admiro, el volum de feina que tenen, la sobrecàrrega laboral, les poques proteccions, i a més, que la gent se'ls està morint. Aguantar això ha de ser molt dur. Vale? Que t'entri un pacient al matí i que al vespre ja no hi sigui, ja se n'hagi anat, i t'has de sentir tan impotent, i crec que, ostres, és d'admirar. És d'admirar i s'ha de valorar molt tot el que estan fent. Perfecte. Doncs no robo més temps. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Es vols comentar alguna cosa als alumnes que ara mateix t'estaran mirant en aquest vídeo? Ostres, els desitjo que estiguin tots molt bé, la veritat, que els alumnes també són d'admirar, perquè portar tantes setmanes tancats a casa, confinats, sense poder sortir, jo veig els meus fills i realment els nens i els adolescents també són d'admirar aquests dies tot el que estan aguantant. I, bueno, animals que si algú es vol dedicar al món de la infermeria o al món dels riscos laborals i tot això, que serà benvingut. Perfecte. Doncs molt bé. Doncs amb aquestes paraules acabem. Moltíssimes gràcies, Helena, d'estar amb nosaltres. Bueno, gràcies a vosaltres. Perfecte. Gràcies. Fins ara. Adéu, adéu. Hola, estem gravant també amb... una vegada hem parlat amb l'Helena Bassols, doncs ara també parlem amb l'Adriana Rafart. Ella doncs, és la responsable d'un centre aliè de prevenció i res, ens contarà una mica la seva experiència perquè em sembla que has tingut molta feina aquests darrers mesos, Sí, una miqueta. amb el coronavirus. Benvinguda, Adriana. Moltes gràcies, Jaurès. Bona tarda a tothom. I res, conta'ns una mica la teva experiència en el servei de prevenció i doncs, com haveu afrontar doncs, aquesta situació i sobretot les preocupacions també que tenen les empreses en aquests moments. Doncs, jo t'explico una miqueta. Jo fa ja 16 anys que estic en el món de la prevenció, fent de tècnica en prevenció de riscos laborals i doncs, a dia d'avui estic treballant en un servei de prevenció aliè que es diu Ibersis i llavors jo porto les oficines que tenim de Girona i Olot. I porto tant l'equip tècnic com l'equip sanitari. Llavors, el nostre dia a dia fins al Covid, abans de tota aquesta crisi sanitària, era una mica donar servei a les empreses en tema d'assessorament en tema de seguretat i salut, també una mica en tema de les revisions mèdiques i una mica de gestió de la prevenció, el que s'entén com les avaluacions de riscos, les planificacions, formacions en els treballadors també, en tot el tema de prevenció de riscos. I bé, des que va saltar una mica tota aquesta crisi sanitària i que vam començar el confinament, tot això ha canviat una mica
perquè evidentment les empreses han estat molt perdudes, no? Tothom ens ha agafat molt desprevinguts aquesta crisi. És evident que aquesta crisi ha canviat moltes coses i moltes coses a nivell laboral, com hem pogut veure i com estem veient, no només a nivell de prevenció, sinó a nivell de contractes, a nivell social, a nivell una mica de tot. En el nostre camp o en el nostre sector i per la nostra experiència que tenim, doncs bé, les empreses el que ens demanen a nosaltres a dia d'avui ja no és l'avaluació de riscos normal ni la formació de lloc de treball que fèiem fins ara, sinó que tothom està molt preocupat tant a nivell de seguretat i d'evitar que els seus treballadors es puguin contagiar en el lloc de treball, com en el moment de confinament i la desescalada, no?, que es diu, o sigui, el retorn del lloc de treball de tots els treballadors. Per què? Perquè, evidentment, el govern marcava unes normes, sobretot el Ministeri de Sanitat és el que ha marcat una mica la pauta de les normes de seguretat i d'higiene que s'han hagut de seguir. Nosaltres hem anat seguint també aquestes normes i en funció d'això hem anat adaptant-nos una mica al dia a dia. Sí que és veritat que nosaltres no sabíem res del Covid, perquè això és una cosa inesperada i que ningú en tenia coneixement i hem anat aprenent una mica el dia a dia, no? Ens hem hagut de posar molt les piles, la veritat. El personal tècnic s'ha hagut de posar molt les piles perquè des de conèixer el tant per cent de lleixiu que s'ha de fer a la barreja per desinfectar les taules, les cadires i tot això, fins a saber tots els tipus de mascareta que hi ha, totes les proteccions que tenen aquestes mascaretes i quantes vegades al dia s'ha de netejar. Llavors, una mica tot això és els neguits dels empresaris i les preguntes que ens fan. A dia d'avui, clar, molta gent també, sobretot la gent, les empreses que es reincorporen en els llocs de treball, estan molt preocupats per tenir mesures d'higiene i de seguretat pels seus treballadors i també per la gent que van en aquelles empreses, sobretot comerços, perruqueries o empreses que estan de cara al públic. I és una mica això, que els estan fent assessorament a les empreses intentant solucionar aquests petits dubtes, sempre i quan els hi puguem solucionar d'alguna manera, perquè ja et dic, nosaltres també anem una mica al dia a dia i cada dia que surt una norma nova o cada dia que surt una informació nova, nosaltres hem d'estar molt informats d'això per poder-ho transmetre a totes les empreses que ens ho expliquen. I ja et dic, el neguit dels empresaris és una miqueta això, sobretot saber si portant mascareta ja no fa falta estar a 2 metres de distància, o si estan a 2 metres de distància, què més han de fer? I és una mica aquest assessorament, aquest acompanyament que els hi fem a cada una de les empreses i fins i tot a treballadors que ens han trucat també perquè estan preocupats de que potser tenen, per exemple, alguna petita patologia i són persones de risc i llavors ells estan preocupats per si poden tornar o no poden tornar als seus llocs de treball. Hi ha empreses que també al final, per tota la situació, han fet ERTEs, com molta gent, i ara només treballa una part de la plantilla i van fent una mica com poden i el que poden. Molt bé. I res, com creus que canviarà la prevenció de riscos laborals a partir d'ara? Ja ho has apuntat més o menys, però en el futur què ens depararà? Sí. Jo crec que la situació d'ara en tema de prevenció, evidentment, molta gent abans no li donava importància perquè pensaven que era un pur tràmit, moltes empreses, petites o empreses que potser tenien com una cosa més a més, però jo crec que ara li donen molta importància perquè realment en té i se'n donen compte que realment tenir aquelles mesures d'higiene, aquelles mesures de seguretat que poden protegir els seus treballadors i que això els hi comporta que si el treballador està protegit, està sa i està bé, continua la producció, evidentment això per l'empresa és un valor, I per tant jo crec que la seguretat i la salut ha d'estar present a partir d'ara i fins d'aquí molt temps, sobretot en aquest tema del Covid, perquè clar, a partir d'allà les mesures de seguretat hi han de ser, s'han de prendre les distàncies, sobretot molta higiene, s'han d'eliminar molts hàbits que
que hi havia abans que ara s'han de canviar i, per tant, això porta ja com una seguretat implícita en un mateix, també, no? Ja no és seguretat perquè estàs treballant i pots fer mal, sinó que és una seguretat i una responsabilitat de cada un de nosaltres, perquè, clar, si jo no utilitzo mascareta i no em rento les mans, no només és per mi, sinó que és pels meus companys que estan a la feina. Per tant, jo crec que la seguretat i el tema de prevenció ara s'extén i que s'aplicarà durant molt de temps i nosaltres tindrem molta feina durant molt de temps. Això sí que és veritat, que ja la teníem abans, però que jo crec que ara la gent és molt més conscient, no? I a part que ho notes, que les empreses et truquen, et diuen, ostres, Adriana, i això com ho faig, no? I moltes gràcies, de veritat, per assessorar-me i per dir-me com he de fer les coses. Vull dir que tothom està com molt més agraït perquè li dones com unes pautes que ells, evidentment, desconeixen, no? I que, bueno, tu intentes fer-ho el millor que pots i també informant-te el millor que pots. I, per tant, bueno, posant-nos una mica al dia. Ja. Perfecte. Doncs, bueno, la idea era això, saber des de dintre com ho esteu vivint i també en complementar la informació amb l'Helena, que em sembla que la coneixes, l'Helena Bassols. Sí, és la meva companya. Llavors, crec que és una visió força integral de tots els àmbits del tema de la prevenció i segurament aquesta informació és força important i tindrà molt bona acollida entre el nostre alumnat. Bueno, esperem que ens serveixi. Doncs moltes gràcies, Adriana, per atendre'ns i participar d'aquesta activitat. A mi m'ha agradat molt, la veritat que m'ha fet il·lusió i també donar la nostra visió des del punt de vista de prevenció. Crec que també és important i que això també l'alumnat, quan s'incorporin en el món laboral, això ho hauran de tenir bastant integrat. Perfecte, i tant. Moltes gràcies, Adriana. A tu, gràcies. Fins ara. Adéu.